Què et passa, Farcotxe? El Barça juga a RAC1. 10 minuts i començarà el partit d'anada del 16 de final de la Copa del Rei que enfronta el Villanovense i el Barça. En 10 minuts hem de fer el Foro Cotxes amb el Jair, un altre espai del Xavi Pérez Esquerdo. Hem de tocar l'acordió amb el Jaume Molló. Vinga, Xavi. En Xavi ara mateix no hi és, però sí que podem parlar de Foro Cotxes amb el Jair Domínguez, de Jo Maria. Doncs endavant, ma. Que us vagi bé. Que està endrapant el Xavi. En Xavi s'ho està menjant tot, de veritat. S'ha menjat una persona que ha vingut de públic. És absolutament lamentable i em sap molt greu per la seva família. Demano disculpes. S'ha menjat una senyora de dalt a baix. Això és terrible, més en quan jo estic a 150 quilòmetres de l'estudi i estic fent el meu sopar habitual de cotnes i cervesa. Cotnes, que ni tan sols són cotnes, el xarro. Li podem posar una mica de Foro Cotxes, una mica de música de Foro Cotxes, la sintonia de Foro Cotxes, ara quan la trobem la posarem, eh? Tranquil, que... No hi ha pressa, no hi ha pressa. L'estem buscant i no hi ha cap tipus de pressa i no era gens previsible que la necessitaríem. O sigui que no pateixis cap mena de neguit, Jair. No, a més, passa una cosa que no es pot parlar de Foro Cotxes si no hi ha el senyor aquell que diu que passa Foro Cotxes. Què passa, Foro Cotxes? Si voleu, mirem a Golden Parponesa. Com està la cosa? A quan es paga que el Víctor trobarà sintonia de Foro Cotxes. Segur que sí. Ho podem mirar, això, a Puig, sí. A Golden Parponesa. Paga 300 euros per euro apostat. Aposto la contra. No és el favorit ara mateix. I podeu entrar des de l'ordinador, la tauleta o el mòbil. Fantàstic. Eh? I us donen 5 euros de descompte quan us hi registreu amb el codi LIGA. Golden Parponesa, les millors quotes. Mira, un 3-0 del Villanovense es paga a 81 euros per euro apostat avui a Golden Park. Doncs mira, en Víctor ho ha trobat i és el moment de dir... Què et passa, Foro Cotxes? És allò violent, Joan Maria, No, és violent, és Foro Cotxes, és la realitat, és així, tot passa per aquest fòrum de fòrums, Jair. No, és curiós, tot passa per aquest fòrum de fòrums, però d'aquest partit Barça-Villanovense no s'ha dit absolutament res. O sigui, imagineu que el poc que importa, que només un tio ha preguntat ¿dónde echan el Barça en la tele? I un tio li ha dit Orange TV. O sigui, imagineu-vos, la gent no sap. Molt important, Jair, ¿dónde echan? ¿Dónde echan? Echan. Sí. Això ja marca, també, eh? Sí. Sí, perquè és com allò que el miraré des del sofà i me'n vaig al bar, no? Després, el que sí és que ja és gent ja preocupada per la titularitat de Douglas, no? Perquè hi havia un tema que deia Douglas serà el fitxatge con más rendimiento de la próxima temporada. Un tio deia seriosament, eh? I deia, pues eso, su progresión se verá en la pretemporada y posiblemente a mediados de enero serà titular en el Barça. Fixeu-vos el que està dient aquest tio. L'única resposta... Però això és un tuit de l'any 2013, no? No, és del juliol de 2015, això, i avui l'han actualitzat molt i un tio... L'única resposta que ha tingut és un tio que ha posat una foto de Michael Douglas. Ah, per allò de l'actor que s'assembla al cognom. Suposo, no ho sé. Tema molt important que s'està parlant ara molt fortament a Foro Cotxes és un tio que ha organitzat una cacerolada en Catalunya contra la independència. Molt bé, home, i tant. Us juro, ho està preparant un tio avui a les 9 de la nit sortir amb cassoles a picar contra la independència, no ho sé. Aquesta senyora ja s'està preparant. Home, traieu el cap per la finestra a les 9, no sé si per aquest barri picaran molt, però pot ser. I un forero ha dit, estoy totalmente en contra de independencia, pero no pienso unirme a esa mierda porque estaré entrenando. O sigui que la gent no sé si està massa preparada per això, eh? Bueno. Bé, Foro Cotxes, ja, clar, és que ara jo sé que en l'horari que fem nosaltres el programa d'una a dues... Sí. Puc dir coses de baix to, no? Sí. Tenim, no sé si que... tenim una mica de màniga ampla. Ara no tant, Jair? Tenint en compte que en Xavi possiblement vagi borratxo. No. Com a mínim. No, no. De botifarra no. I pernil, sí, ja t'ho dic jo. No, eh? Borratxo de cap. Perquè hi havia un altre tema que està preocupant molt els forocotxeros, que és el tema... De què us vais a disfrazar per a Halloween? Home! Oh. Està molt bé. Està molt bé, de veritat. Sí. I la endavant. Com vulguis. La resposta més emprada ha sigut...
De tu madre. és que és per defecte, tu. A Foro Cotxes de seguida apareixen les mares de tothom. Pobres mares. Visca les mares! Visca! Sí. Ah, sempre es ficaran les mares. Evidentment, quan en Xavier Pérez Esquerdo parla de les mares, representa de les persones que ens van donar llum, eh? No de les mares salvatrutxa, no, la no, mare... No, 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 no. Les organitzacions criminals de Sud-Amèrica. Ah, eh? Sí. No, és que s'ha de matitzar tot, la mare. Ah, vale, vale. No, i per últim us deixo, no, perquè ja començarà això aviat, amb un tema sí que ha generat molta espectacera, que és el tema titulat Edurne más apretada que los tornillos de un submarino. De veritat, estic aprenent tant gràcies a Forocotxes. Després de Melapón és com el zapato de Miliki, doncs arriba tan apretada com els tornillos d'un submarino. Sí, senyor, ja hem posat una foto de l'Edurne, doncs, amb un vestit apretadet. Sí, apretadet. És d'anar senyida, no? Aquesta noia. Va senyideta. Sí. I un usuari, doncs, ha fet un altre símil d'aquests, no arriba a l'altura del zapato de Miliki, però ha dit Melapón como tuberías de acero. Molt bé, sí, hi ha molta poesia. Molta, però... sí, molta, són... molta, molta. És el nou Café Gijón. Han saltat a la gespa els jugadors del Villanovense i del Barça. Jair, hi ha novetats al descans, a Forocotxes, o la gent també fa una pausa? I tant. A més, la gent saludant, eh? Saludos a Pou i companyia, Costa, invoco tu gemido de Cristiano Ronaldo. Sí! Sí! Uita. Grandiós! Tan rigorós directe, eh? Això és... La gent s'està animant. Hem penjat la foto a Twitter, eh? No sé si ho heu vist, eh? L'heu pogut veure la foto o no? A partir d'aquí s'ha disparat el tema i els comentaris al voltant. On l'has penjat? Al meu Twitter l'he penjat. El teu, eh? Molt bé. L'hem retuitejat també des del compte de la segona hora, per tant... No és que vagi senyida, és que va envasada al buit. És que li explotaran els pits directament. No té migues, aquesta tia. Home, i tant que en té. Li hauria d'haver dit que no pot naixir pel món. Perdoneu, el vestit és de color blau, per tant va amb el Villanovense. Tampoc m'estranya, per això. Un tio de Twitter que es diu... Villanovense va de verd, de Brunella, Us ho he dit, que es confonia o no? Passa res, Candela. Verd i blau, és que és un... Un moment, tinc dubtes, un moment. O sigui, aquesta noia va amb push-up, segur, no? Sí, 100%. Perdó, push-up? Són un tipus sostens. De sostens. Explica'ns-ho, Anna, que ens agrada molt. Doncs, com el seu nom indica, push-up vol dir que et pugen les tetes fins aproximadament al coll. Hi ha noies que quan es posen push-up els pits es confonen amb les amígdales. Exacte. Si tens una mica d'angines no saps ben bé què és. Llavors, tenen simplement el relleno, el tenen a la part de baix només. Però això no era Wonder Bra abans? Això deu ser d'abans del 90, perquè... És vintage, és vintage. Hòstia, Wonderbras és que te les col·loquen bé. Per mitjà d'aquest relleno de sota. No? Jo, des de que sé que hi ha uns sostenidors que es diuen Manuela, ja m'ho crec tot. Sí, els sostenidors Manuela. Sí, però és que el porto jo, Joaquim, molt bé. Sí. I unes sabates Manolo. També, és veritat. Que tot va a to. Doncs la gent fins i tot de Twitter està col·laborant ja amb la gent de Forocotxes. Un tio de Twitter que es diu Eduardo Ponset. Home, és fantàstic. No crec que sigui ell, perquè diu... Está más apretada que el pellejo de un delfín. Sí, és veritat. Aquella arruga que tenen aquí dalt, no? Sí, senyor, no? O sigui, aquella... Si no fos pel foradet de respirar, els dofins anirien molt, molt, molt senyits, eh? Clar, anirien fent toms per l'oceà, no? Seria com molt ridícul, no? Com salxitxes. Que treballeu tots a l'aquari o què? Sí, home, aquí a Barcelona. Hi ha novetats a Forocotxes, Jair? Sempre n'hi ha. I alguna d'interessant? Sí, un senyor català diu... Seguim parlant d'Edurne, eh? I de qualificatius del membre viril de certs personatges. Un senyor diu... Si me la pongo a l'hombro, parezco la sota de Bastos. La gent té molta inventiva, trobo. Molta. Aquesta l'havia escoltat, però amb el botanero. Sí. Per favor. Bueno, un altre senyor, ja en català, diu, me la posa com el tram 146 de la via catalana. Entra de tot. I
Que podria, ser un tram vermell. Suposo que sí. O blau, no ho sé. O morat. Sembla que era el de la Torre Agbar, em sembla. I crec que el definitiu l'ha dit un senyor. No sé si esteu molt posats en el tema Transformers i tot això, els de petits i els d'ara, però segur que us sonarà un tio, perquè un tio ha dit me la pone como la clavícula de Optimus Prime. Aquest era el capo dels Transformers. Era un tio ganso, no? Sí, sí. El més ganso. Era un camió. Directament. Comenten que puede ser San Juan de Dios. No, això no ho sé. No, crec que no. No sé si hi ha referències històriques a com la tenia Sant Joan de Déu. Crec que surten alguna carta als tucumanos. 8 minuts de la... Estats a Foro Cotxes, Jair? Sí, crec que ha arribat la comparació definitiva, eh? Un senyor ha dit... Ai, per favor. Espera, que ho apunto, Aquesta t'agradarà, Quim, t'agradarà de veritat, eh? Diu, Edurne me la pone como la pata de un perro envenenado. Anem molt forts, eh? No sé, em sembla que no hi ha límits. Clar, Foro Cotxes està sentint la retransmissió, estan sentint tot. És que estem entrant en un terreny perillós, eh? Clar, la pata d'un perro envenenau vol dir que has tirat la pota perquè s'ha malmat i aleshores està allò... Clar, i a més, sí. Com aquella tensió, sí, no? El rigor mortis. Problemes d'irrigació de la pota, no? Sí, segurament. Hi ha problemes. Hi ha gent al final tot és qüestió d'irrigació. És veritat, Joan Maria, és veritat. T'hauria agradat, Jair, això. El què? Villanueva de la Serna. Hauríem de venir un dia. És que jo m'ho estava plantejant. Hem de fer moltes coses. Escolteu, voleu que enceti un tema de conversa on tenim molts fronts oberts? No. Canviem de front, està bé. És que hi ha una cosa que m'ha comentat un senyor per Twitter que diu que si coneixem la moda del nudescaping. Nudescaping. Sabeu què és això? No. És com un col·legio. No és com un col·legio, senyor. Mira. Us ho explico, eh? Es consiste en sacar una fotografia d'un paisatge con los testículos colgando en primer plano. No me'n recordava, Joan Maria. T'ho juro. I hi ha com Instagram, hi ha una febre de paisatges meravellosos. Jair, ara de bo, podem confirmar que això és cert, això? Sí, Joan Maria. Ara mateix estic... Nudescaping. Nudescaping. És una nova moda. O sigui, els ous en primer pla i el paisatge en segon. Però la composició de l'escena quina és exactament? On queda el testicle de la fotografia? No ho busqueu a Google Images perquè surt ben bé el que dieu. Surt una altra cosa. No, ara, si voleu, us envio el link. Però queden com si diguéssim a la part de dalt. És com si estigués en un eclipsi. Sí. Tot i que hi ha sol. Hi ha un eclipsi parcial d'ou, diguéssim. O eclipsi parcial lleugerament pelut. Però, escolta, te l'ha de fer algú la foto, no? No, a veure, sí, o tu... O has de selfie. No, a veure, parlem un moment, perquè és molt interessant això que dius. Tu imagina't, si te vols fer tu selfie... Amb el pal, no? Amb el... No, al revés. El pal l'has d'amagar perquè no tapi la pantalla, és a dir... Home, clar, però penseu que l'enquadre ha d'estar fet amb molta... Vull dir, la foto ha de ser bona, no va d'allò. Compte, que pot marcar el villanovense! El xut forçat de Pajuelo... Afortunadament a les mans de Masip. Vaja, aquí se li ha notat que és migcampista i que és jugador de segona B, perquè és un jugador amb una mica de qualitat. Sí. Ho fot a dins, sens dubte. És veritat, Jordi. És que ara, perdoneu, però no puc deixar de pensar en com poses el mòbil. Sí, és complicat. És per complicat. Fer el nudescaping. O sigui, com ho fas? No, de debò, té una complicació. Però això no ens ho van ensenyar. I si el fas amb les mans a l'esquena, diguéssim? Com? O sigui, tu com una mica xerrancat, sí. Saps? Que... Però i com aguantes? Però i el mòbil, què, amb un trípode? O... Aquesta tècnica seria com fer-li un mortadelo al mòbil? Sí, exacte. Visualitzeu aquesta imatge. Com si estigués fent un mortadelo al mòbil, el mòbil enfocant cap a tu. O cap a una part teva. Podries fer-ho, Jair? I... No puc perquè... Mostrar-ho a la pràctica? Perquè no tinc espai. Aquell moment on estàs fent un nudescaping i de cop i volta entra la teva companya de vida i de projecte i diu... I s'acaba tot. En fi... Saps aquella típica fotografia que fas molt bé però que queda al rastre del teu dit, que has posat el dit davant? Sí, allò. Doncs no és el dit. Però la idea és aquesta, eh? Però n'heu vist alguna? Jo no n'he vist. Ara mateix l'Anna Polo, que és molt àgil amb aquestes qüestions, Anna, ja ens ha trobat un exemple. I hi ha fotos de qualitat o què?
Sí, bueno, tinc una que me l'ha passat el Jair, que té una qualitat bestial que estic a punt de penjar-la una bonica, al Twitter de la segona. Una bonica posta de sol. Hi ha un hashtag que és Nurscaping Metro. Home, jo les que estic veient són de Finlàndia, el Gran Canyón, del Colorado. Que són boniques, carai, home. Són boniques, però hi ha allò, no? Hi ha allò, sí, com una mena d'omni. Hi ha alguna petita distorsió que no acabes de saber què és. Joan Maria, això no és a per Diego. Novetats a Foro Cotxe, Jair? No, hi ha cap ni una. La gent està parlant de la Veneno de jove. Ai, la Veneno. Que guapa la Veneno. Sí. Ah, i espera que estic... m'acaben d'enviar que ja parlaven de nudescaping, eh? També a Foro Cotxes. Ara us informaré de seguida, eh? Molt bé. Que expliquen com fer-ho. Ah, sí? Ah, sí, home, si el voleu el tinc, eh? Tinc, està prenent a punt sota l'estona. Endavant. L'1x1 de RAC 1. Endavant! Fuentes. Apretat. Trinidad. No l'he vist. Tàpia. Tampoc. Cubi. Imberba. Javi Sánchez. Impressionant. Pajuelo. Imputat. Víctor Calatrava. Invident. Curro. Edurne. Casi. Revulsiu, ni puta idea, però sempre he volgut dir-ho. Elias. Nutscaper. Pablo Moraga. Que et jugava? Molt bé, sí. Molt bé, eh? Molt bé, Jair. Anàlisi d'alt nivell. De qualitat. Jair, deixem que vagis a provar el teu primer escaping. Vaig ara mateix. El que passa és que, com que és de nit, no sé si es veurà, però us l'envio, vale? Sí. No, però, posa flash. Que s'il·lumini l'ànima. que vagi bé, Jair. Igualment, monics. Adéu-siau. Adéu. Moltes gràcies per veure el vídeo. Si t'ha agradat, clica m'agrada. Ja tardes a subscriure't, surt. I deixa un comentari.